il piano. Ella seia a la banqueta del piano. Ell, darrere, componia melodies en ella. Clau de fa, semicorxeres als pits de la noia, blanques als malucs, silenci en el pubis verge. Lluna. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-les en una nit només meva. Una nit també sense sexe, però meva. Cicatrius invisibles. Només en la ment basaré les teves cicatrius per amorosir-les. Pell de les meves xines empaltaré per fer-les invisibles. I si et fereixes de nou et basaré. Amiga. Es delia per acostar els seus llavis als d'ella. Silenci. No res. Eren amigues. Potser un altre dia de tendres liles riurien. Avui només desig d'ella vers l'amiga.